i els col·lectius que formen part de la Federació d'Associacions de Solidaritat amb el Poble Saharaui del País Valencià volem manifestar la nostra absoluta indignació i profunda tristesa davant dels últims fets ocorreguts a la Lluna, als territoris ocupats del Sàhara Occidental, i expressem la nostra més enèrgica condemna davant l'actitud del règim marroquí, que una vegada més mostra al món sencer que només coneix el llenguatge de la violència, l'odi i la violació dels drets humans. Aaiún és una ciutat totalment presa per l'exèrcit i la policia marroquina, on els continuen produint greus enfrontaments. Amics del poble saharaui de Xàtiva porta des de finals d'octubre participant en les concentracions que la Federació d'Associacions de Solidaritat amb el Poble Saharaui del País Valencià convoca tots els dimarts davant del Consolat del Marroc, a la Unió Europea i en especial al govern espanyol i a la seva nova ministra d'Exteriors que intervenguen activament i facin una quidra al rei del Marroc perquè posi fi a aquesta bogeria de repressió i violència injustificada. Prou de burles, prou d'enganys, llibertat per al poble saharaui, per un Sàhara lliure i independent. Moltes gràcies.